I aquest divendres s'ha fet oficial el que es venia dient en els darrers dies. El Procicat ha autoritzat la reobertura dels centres comercials en el marc del relaxament de les restriccions vigents a Catalunya per lluitar contra la Covid. Així doncs, després de prop de 2 mesos, la Fira Centre Comercial de Reus podrà tornar a obrir portes entre setmana i amb un aforament del 30%. Els caps de setmana hauran de continuar tancats de la mateixa manera que la resta de comerç no essencial. També les botigues de més de 400 metres quadrats podran obrir en les mateixes condicions. Les activitats esportives també es veuen alterades. Podran fer-se activitats amb ventilació en espais tancats amb fins al 30% d'aforament i a l'exterior amb el 50%. També les piscines incrementen l'aforament. Per cert, també es permetran fer colònies sempre que es garanteixin els grups bombolla. Aquestes mesures s'aplicaran fins al dilluns 8 de març. Així ho explicava aquest matí la consellera de Salut. En l'àmbit del comerç, permetent l'obertura de les botigues dels centres comercials entre setmana, en les mateixes condicions que la resta del comerç, i amb aquelles botigues que són de més de 400 metres quadrats, doncs permetent l'obertura, doncs, modificant la superfície d'atenció al públic en aquests 400 metres quadrats. En l'àmbit de l'esport, ampliant l'aforament en activitats grupals i en comptes de tenir-ho en compte per no nombre de persones amb l'aforament del 30% amb espais doncs, que acreditin ventilació.